Bé, bona tarda, benvinguts a l'Ateneu un cop més. Primer una prèvia, sapigueu que aquest any amb la Junta i sobretot amb la Vicepresidència de Cultura hem decidit de posar-hi molt d'èmfasis en la cultura i les lletres en el programa d'aquest curs. L'any passat ens vam centrar més en la política, aquest any ens centrarem més en la cultura per compensar, per fer les dos vessants clares de l'Ateneu, els dos debats principals de l'Ateneu. Llavors avui el que fem és començar un nou cicle que es diu El malestar de les lletres, que tindrà 5 sessions, aquesta és la primera, en el qual tractarem el tema de la immigració i la literatura catalana, el que en diem la permeabilitat, fins a quin punt la literatura catalana és capaç de reflectir aquests fenòmens i de quina manera, i sobretot en quina persona, si en primera o en tercera persona. I després continuarem tractant altres temes estructurals de la cultura catalana, com són el mercat, la professionalitat, el tema de l'ensenyament de les humanitats, que tractarem en la pròxima sessió, ara us ho explicaré, el tema dels circuits internacionals de la cultura catalana, de la literatura en català, i tot això ho fem amb la col·laboració de diverses entitats, l'Associació d'Escriptors, el CONCA, l'Institut Ramon Llull, l'Institut d'Estudis Catalans, és a dir, que tindrem, i la Institució de les Lletres Catalanes. També discutirem, això ara que dic la Institució de les Lletres, farem una sessió sobre el cànon i el prestigi de la literatura. Bé, per no enrotllar-me gaire, sí que us aviso que la pròxima sessió serà precisament la de l'expulsió de les humanitats de l'ensenyament normal, tant de la secundària com de les universitats, i els dos ponents serà el Salvador Giner, perquè mentre ell era president de l'Institut d'Estudis Catalans, l'Institut va fer un manifest denunciant aquest fet i denunciant-ho com a empobriment general de la societat catalana. És un fet, d'altra banda, que s'està reproduint arreu. I el Salvador Giner, per tant, i el Jordi Llobet, que com sabeu, exprofessor de la Universitat de Barcelona, que en el seu moment va fer un llibre, quan va marxar de la universitat per jubilació, va fer un llibre que es diu Adeu a la universitat, en la qual no només s'acomiadava de la casa, sinó que s'acomiadava d'un esperit, d'una època en la qual la universitat era una cosa que ja no és. Això és el que debatrem el dia 16 de març, ho tindreu en el programa. Avui tractem, com us he dit, la permeabilitat de la literatura. Un dels fenòmens vertebrals estructurals de Catalunya és la immigració en diverses onades, sobretot dues onades principals. Una, la de la immigració espanyola durant el franquisme, i una altra, la nova immigració a partir de l'any 2000, en el canvi de segle. La literatura és una eina de construcció d'imaginaris col·lectius. Ens reconeixem a partir del que llegim de nosaltres mateixos, el que nosaltres ens expliquem a nosaltres mateixos en la literatura. Per tant, la literatura, com més completa sigui, més capacitat té de crear aquests imaginaris. La meva pregunta, quan vaig plantejar aquesta sessió, és si realment la literatura catalana ha assumit amb la mateixa intensitat el fenomen de l'antiga immigració, de la immigració espanyola, com sí que ho ha fet en plena naturalitat en el cas de la nova immigració. És a dir, tenim molt pocs exemples narrats en primera persona de la immigració espanyola. Òbviament tothom pensa en immigració espanyola, les novel·les d'en Candel o els altres catalans del Candel. Estem parlant de literatura de creació, de literatura de ficció. El Candel, però, escriu en castellà, i en castellà tenim altres exemples en els quals, a vegades amb una mala relació amb la literatura en català, expliquen, per exemple, el Javier Pérez Andújar explica la seva experiència a Sant Adrià del Besòs i ho explica en castellà i ho explica d'una determinada manera, o el Quico Amat. Però, no passa res si algú marxa, igual s'ha equivocat de sala. Però, és a dir, últimament han aparegut hi ha altres exemples, la Maria Barbal al carrer Bolívia, el mateix Blai Bonet en Mister Evasió, però sempre és com a observadors, és a dir, no està viscut en primera persona. I en canvi ara han sortit fa molt poquet 2 llibres que em sembla que han canviat una mica aquest xip.
Un és Els castellans, del Jordi Puntí, que explica la seva... no és una novel·la, és una narració objectiva, diguem-ne, real, però molt ben escrita, de la relació d'un nen de barri de Manlleu amb el nen del barri castellà del costat, no? I aquesta relació d'amor-odi entre les dues comunitats molt ben explicada, i l'altra és una ficció, una no ficció ben narrada amb tècnica novel·lística, que és Un home que se'n va, del Vicenç Villatoro, que explica la migració del seu avi. Per tant, ja estem més a prop, estem dins la família, però encara no estem explicant-ho en primera persona. Bé, això, insisteixo, no ha passat en la nova immigració. La Najat és un exemple magnífic, i a més tenim en aquest moment una colla d'escriptors, ja estic acabant, una colla d'escriptors que són estrangers, que han adoptat la llengua catalana sense deixar la seva pròpia llengua, les alternen o no, i des del Matthew Tree, la Mònica Gustovà, no sé si ara se m'encomi el Said, bueno, ell no fa literatura, també el Sam Abrams com a analista de la literatura, com a acadèmic, i després he descobert que en aquest moment tenim ja, no dic cal dir la Najat, però tenim a més una noia xinesa que escriu en català, que ha començat a escriure ara, se m'ha perdut el nom, no l'he buscat un moment ràpidament, no l'he trobat, i una noia italiana que també viu a Barcelona i escriu en català. És a dir, que tenim una gran permeabilitat per les noves migracions, per la nova configuració de la societat catalana, i en canvi hem estat molt refractaris, o ells han estat molt refractaris en el cas de la literatura, de la immigració castellana. El Josep Anton Fernández ha estat professor durant una decena llarga d'anys a la Queen Mary University de Londres. Les cultures anglosaxones són cultures que tracten i han tractat de manera precoç el tema del gènere i el tema de la identitat, que està en la base d'això. Per tant, ell té una visió de la literatura molt més moderna, porta més temps estudiant aquestes qüestions que aquí han trigat una mica a arribar a la universitat. Actualment està a l'Institut Ramon Llull, ja diràs tu quin càrrec, quins no digueu. Soc director de l'àrea de llengua i universitats. Director de l'àrea de llengua i universitats, perdona. I té una experiència que vam compartir, que ell va ser un dels fundadors d'una associació, una entitat que es deia Veu Pròpia, que era un lloc on els nous catalanoparlants, és a dir, la gent que venia d'altres llengües i aterraven al català, podia practicar i podia explicar la seva experiència amb la nova llengua. Compartir aquesta experiència, que sempre és complicada i sempre és difícil. Però de fet no estem parlant tant d'un problema de llengua, sinó de mons a explicar. La gràcia és que el món de la immigració estigui en la nostra cultura. La Najat El Hashmi és molt coneguda de tothom, acaba de guanyar i merescudament el Premi Ciutat de Barcelona amb la seva Gràcies. Sí, amb la seva última novel·la, La filla estrangera. Va tenir un debut espectacular, sí. Està aquí a la biblioteca de l'Ateneu, no us la també deixeu. També es pot comprar, No, també es pot comprar, sí. I després va tenir un debut espectacular amb L'últim patriarca, va ser esplendorós, no només pel premi que va guanyar, sinó per l'èxit de vendes que li va representar. Pensem als títols, L'últim patriarca, La filla estrangera, i Jo també soc catalana, que és un títol desafiador, d'experiència en primera persona, en aquest cas no de ficció. Jo crec que són 3 títols significatius, ella ens explicarà aquesta experiència. I ara només... I La caçadora de cossos, no te la deixis. La caçadora de cossos, però aquest no l'he llegit i per tant no en vull parlar. Però m'interessaven aquests. Jo li llegiré una cosa al Josep Anton abans de deixar-lo parlar. Això és de la Bel Olit, que com sabeu és la presidenta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Diu així, ella va viure i va créixer en un barri de Sabadell, un barri de l'immigració, i comença ara a parlar de la immigració espanyola, per tant. Diu, amb tot, aquesta cultura que abraçàvem amb fe i alegria, aquesta cultura catalana que sens dubte ens pertanyia, no ens representava en absolut. Els llibres que llegíem a l'escola dels xarnegos, no hi havia xarnegos.
I de fet, xarnego pretenia ser una paraula més ofensiva que no pas descriptiva, com passa amb bogera o amb moro. A les sèries de TV3 van trigar a sortir-ne i en general era una gent que parlava estrany i feia gràcia, com els mariques, però tenia poc protagonisme. I no només no érem considerats material literari interessant, sinó que tampoc no érem emissors de res, massa ocupats com estaven els nostres pares guanyant-se les garrofes. És aquest el conflicte? Josep Anton. Gràcies, Patrícia, també gràcies per la presentació. Abans de començar, voldria felicitar... Gràcies. Abans he dit que ho faria en públic, felicitar la Najat pel molt merescut Premi Ciutat de Barcelona per una novel·la que és realment excel·lent i que jo crec que donarà molt a parlar. Jo espero que es tradueixi a moltes llengües i el dia que tingui temps em posaré a treballar sobre ella, t'ho prometo. Bé, pel que fa al que deies ara, Patrícia, aquesta citació de la Bel-Olid, crec que aquesta citació de fet va al cor de la problemàtica, perquè el que fa aquesta citació és, de fet a mi em va molt bé, perquè el que pensava fer ara és, més que explicar-vos com veig jo que la literatura catalana ha representat la immigració espanyola, la pregunta que em plantejo és per què hi ha tan poques representacions literàries en català de la immigració espanyola. Llavors, d'entrada, el que sobta és que en un país com Catalunya, que de fet, des del punt de vista demogràfic, s'assembla més a l'Argentina o als Estats Units o a Austràlia que no pas a Finlàndia o a Espanya, en el sentit que és un país des de fa molts anys, des de fa segles, receptor d'immigració. És molt estrany que en un país com Catalunya hi hagi tan poques representacions literàries, però no només literàries, sinó representacions en general de la immigració i concretament la immigració espanyola. Clar, hi ha una història riquíssima de la immigració a Catalunya. Us podria donar algunes xifres. Hi ha una estudiosa, una demògrafa molt important que es diu Anna Cabré, que té un llibre que es diu El sistema català de reproducció, que no es refereix a la reproducció sexual, evidentment, com si els catalans reproduíssim de maneres diferents de la resta del món, sinó a la reproducció social, és a dir, com la societat catalana es reprodueix ella mateixa. I ella conclou que la societat catalana, a partir d'un determinat moment, en què baixa la natalitat molt, per tant, neixen molt pocs nens, la societat catalana es reprodueix mitjançant la integració d'immigrants, però no de qualsevol immigrant, sinó sobretot d'immigrants mascles. Aquest és un sistema que funciona molt bé, és un sistema que també resol la crisi de la institució de l'hereu, que en un determinat moment deixa de funcionar, i és un sistema que funciona molt bé perquè atreu persones que venen d'altres territoris. Primer comença amb processos d'immigració típics de la ciutat del camp cap a la ciutat, per tant migració interna a Catalunya, després es va estenent cap a altres territoris, Aragó, el País Valencià, etc. Després s'amplia a la resta de la península Ibèrica i ara, fins a la crisi, doncs és un procés que atreu a la resta del món. Per fer-nos una idea de la importància d'aquest fenomen, només n'hi ha prou de veure algunes xifres. El que diu Cabré és que, per exemple, l'any 1930, el 27% de la població catalana havia nascut fora de Catalunya. Tenim sempre present la immigració dels anys 40, 50 i 60, però no recordem gaire l'anterior, la dels murcianos. Doncs bé, l'any 30, el 27% de la població, és a dir, una quarta part de la població, havia nascut fora de Catalunya. A finals del segle XX,
només diríem a l'inrevés, el 75% de la població catalana tenia origen immigrat. I això és mirant els 4 avis, és a dir, només una persona de cada 4 a finals del segle XX tenia els 4 avis nascuts a Catalunya. Si a més tenir en compte que al segle XVII, després d'unes migracions molt fortes d'occitans, el 20% dels homes venien de més amunt de la ratlla, estem parlant d'un home de cada 5, tenim que Catalunya és un país que històricament s'ha format mitjançant onades migratòries. Tanmateix, tot això apenas es reflecteix en el terreny de les representacions literàries o audiovisuals. I això és molt estrany. És molt estrany perquè, com dic, estem parlant d'un fenomen que constitueix la societat catalana. De fet, podríem dir fins i tot que el fet diferencial, l'autèntic fet diferencial de Catalunya és la immigració, perquè probablement no hi ha cap altre país a Europa que tingui aquesta configuració demogràfica i que hagi aconseguit, o sigui que precisament per aquest fet es consideri ella mateixa una societat diferenciada. Amb tensions internes, com a qualsevol societat, però amb una remarcable cohesió social. Des del meu punt de vista, l'autèntic fet diferencial de Catalunya és aquest. I tanmateix, com deia, apenas hi ha representacions de la immigració espanyola, sobretot. Hi ha alguns exemples, però aquests exemples són més aviat excepcions. Aleshores, per què passaria això? El Salvador Cardús, el sociòleg, diu que molt probablement aquest fet es deu a un èmfasi durant la postguerra en el concepte de les arrels. Si mirem un llibre fonamental per entendre la cultura catalana i la identitat catalana de la segona meitat del segle XX, que és Notícia de Catalunya, de Jaume Vicens Vives, és un llibre molt peculiar perquè d'una banda ja et planteja des de les primeres pàgines la naturalesa de Catalunya com a societat mestissa, com a societat de mestissatge, i alhora ho fa en uns termes que són d'una ambigüitat i no una ambivalència terrible. Si recordeu Notícia de Catalunya, parla molt d'aquesta contraposició entre els castellans i els catalans, la mesta és la característica, seria allò que defineix Castella, és aquesta societat nòmada, el fet que hagin anat a fer les Amèriques i tot plegat, mentre que els catalans han conquerit 7 vegades la terra, és una societat de comerciants però que estan més aviat arrelats, etc. I ell planteja que els conflictes socials a Catalunya provenen precisament d'aquest mestissatge, és a dir, que sí que la immigració és una condició de la societat catalana, allò que l'origina, però al mateix temps és la font de conflictes i d'uns conflictes que ja sabem on ens van portar. Perquè això Vicens Vives ho està escrivint als anys 50 i ja sabem d'on veníem als anys 50, veníem just després de la Guerra Civil. Alhora, el que fa Vicens Vives en aquest llibre és plantejar la cultura política catalana en termes de pactisme, és a dir, tornant a les arrels medievals. D'acord? Llavors és aquest èmfasi en les arrels el que probablement fa difícil en un context en què la mateixa societat catalana i la seva identitat se sentien totalment amenaçades per un règim que li era molt agressiu, aquesta idea de les arrels culturals permet replegar-se sobre si mateix, protegir-se una mica, però això també crea una barrera per aquells que no tenen arrels catalanes. Jo penso d'altra banda que al mateix temps això, quan arriba als anys 80, crea una situació impossible.
Jo tinc un llibre que es diu El malestar en la cultura catalana, que analitza el procés de normalització cultural dels anys 80 i 90 a Catalunya. I el que argumenta en aquest llibre és que durant els anys de l'anomenada transició, jo no parlo de transició, jo parlo de restauració de la monarquia constitucional, doncs durant aquests anys es posa en marxa un programa de restabliment cultural a Catalunya que no només té a veure amb el desplegament cultural, sinó també amb el desplegament de certes nocions d'identitat. I l'argumentació que proposo és que aquest desplegament per ell mateix fa entrar en crisi la idea d'identitat catalana. Quan dic que fa entrar en crisi, vull dir que la pregunta qui és català o què és ser català deixa de tenir resposta. Si penseu en la gran definició que hem utilitzat durant anys i panys sobre la identitat catalana, quina seria? La que diu Jordi Pujol que és d'ell, tot i que no ho és del PSUC. És allò de és català qui viu a treballar a Catalunya. Però com qualsevol que hagi viscut en un altre país i treballat en un altre país sap, això és fals. Perquè viure i treballar en un país no et fa d'aquell país, encara que tu t'hi vulguis identificar. I això és perquè, de fet, aquesta definició mal representa els termes del que suposa arribar a una altra cultura i fer-te part d'aquella altra cultura. No n'hi ha prou de voler-se identificar amb una cultura, sinó que a més tu t'has de diferenciar, com fan els altres membres d'aquella cultura, d'altres cultures, i sobretot el que és essencial és que la resta de membres de la comunitat et reconeguin com a membre d'aquella comunitat. A la Nejat, per exemple, quan parlem ell i jo, ens reconeixem mútuament com catalans. D'acord? I és per això que tots dos ens sentim catalans i ens reconeixem com a catalans. Però si tens una definició com aquesta en què queda tot damunt la identificació i no es diu res sobre les regles del joc del reconeixement, aleshores tenim un problema. El que fa aquesta definició és buidar de contingut la identitat catalana. Perquè crea una identitat catalana sense atributs. L'únic requisit per ser català, segons aquesta definició, és viure i treballar a Catalunya. Però clar, i si tu resulta que no vols ser català? I si resulta que ets català però no vius a Catalunya, ni treballes a Catalunya? O si vius a Catalunya i estàs a l'atur? Jo crec que en els últims anys, precisament perquè aquesta definició identitària ha entrat en crisi i perquè durant aquests últims 15 anys o 20 anys han passat moltes coses al país, jo penso que estem sortint d'aquesta crisi i que estem començant a elaborar nous discursos sobre la identitat catalana, però que aquests discursos no poden, s'han d'assentar damunt d'unes bases, no vull dir sòlides, però sí consistents. El que vull dir amb això és que d'entrada, ja que no tenim representacions apenes de la immigració espanyola dels anys 50-60 en català, crec que sí que el que hem de fer és aprofitar el que ens proposen els nous escriptors d'avui en dia. Ara que tenim unes condicions socials i culturals diferents, ja no estem agredits i desprotegits davant d'un estat, com estàvem abans. Ara estem agredits, però no estem desprotegits. Ara som molt més capaços de defensar-nos, tant socialment com argumentativament. Per tant, aquest element de desempara ja no hi és. Ara, durant els últims 40 anys hem anat construint una cultura democràtica que també es tradueix en la cultura, que ens permet enfrontar-nos als diferents conflictes polítics, socials, culturals, amb molta més naturalitat i molta més calma. Llavors, ja que no vam poder fer això amb la immigració que s'anava parlant, crec que sí que els textos de
dels autors provinents de les recents onades migratòries sí que ens permeten fer-ho, i potser aleshores crearem les condicions perquè ressorgeixi una memòria de la immigració espanyola. Una immigració que a mi m'agradaria també veure-la perquè és també la meva història, com la de la Belolid. Però no es poden narrar les coses a partir del no-res i no es poden narrar les coses sense paraules. Què vull dir amb això? El que vull dir és que, com suggereix també Salvador Cardús, la immigració, especialment aquesta immigració espanyola de la postguerra, seria com un, per dir-ho així, com un trauma no simbolitzat en la cultura catalana. Salvador Cardús concretament diu, us llegeixo una citació: fins ara, més en el discurs que en l'experiència, hem associat immigració a estrangeritat amenaçadora. El fet de viure en subordinació política ens fa percebre aquesta estrangeritat com encara menys amenaçador. I per tant hi ha aquesta reacció defensiva parlant de les arrels. I molt curiosament, aleshores, Cardús diu que això és un text molt bonic que es diu 3 metàfores per entendre un país en futur. Aleshores diu Cardús que aquesta percepció de la immigració com un estrany amenaçador converteix la immigració en un cos estrany. Un cos estrany que no es pot articular en un discurs cultural. Curiosament, la definició psicoanalítica del trauma és precisament el cos estrany. És alguna cosa que de petit passa, que des de la naturalesa traumàtica fa mal i queda integrat en la psique de la gent, i allò no es pot simbolitzar. Un trauma és una cosa que no es pot simbolitzar, no es pot expressar, no hi ha paraules per parlar-ne. La cura en psicoanàlisi consisteix a trobar les paraules per parlar d'aquest trauma, a construir un relat sobre aquest trauma. Doncs bé, si resulta que la immigració espanyola és un trauma per tothom, és un trauma per la societat catalana que veu en molt pocs anys com se li transforma el paisatge, com la llengua que era, tot i que estava prohibida en el seu ús públic, se sentia a tot arreu, se sentia a les famílies. La gent vivia en català. En molt pocs anys de diferència, el paisatge lingüístic també canvia. Això també amb l'arribada d'uns mitjans de comunicació de masses que abans no existien i que posen el castellà a dintre de casa. I és un trauma també per les famílies que arriben a Catalunya, que perden el seu paisatge d'origen, perden el seu paisatge lingüístic, perden el seu paisatge cultural, perden els ingredients de la cuina que fàcilment trobaven als seus pobles i aquí no, etc. És traumàtic per tothom i d'aquestes maneres. Jo crec que el que potser necessitem des del punt de vista de l'anàlisi cultural i l'anàlisi literària, que és el meu terreny, és a l'hora de llegir aquestes noves produccions textuals, com el llibre de la Najat El Hashmi, que ens expliquen en primera persona, tot i que siguin ficcions, una experiència de migració, crec que aleshores el que és útil és fixar-nos en com s'articulen els dols, com s'articula el dol en aquests textos, perquè és precisament a través de l'articulació del dol que es pot articular aquest discurs que superi el trauma. Per acabar, el que voldria dir és que fent això no estem parlant de la identitat de les persones d'origen immigrat, no estem parlant d'una minoria, sinó que estem parlant dels catalans.
estem parlant de tots nosaltres. Hi ha un vers d'una cançó que coneixeu tots, que és de Raimon, un vers d'una cançó universalment coneguda per tothom que estigui dintre la cultura del catalanisme. Fixeu-vos que ho presento en aquests termes. És un vers que diu: qui perd l'origen, com continua això? Perd identitat. No perd la identitat, sinó perd identitat. Clar, jo crec que aquest vers potser en el seu moment complia una certa funció, però al mateix temps és paradoxal que s'estigués cantant al mateix temps que havien arribat milers i milers de persones d'altres territoris de la península que en una part important, com ara jo mateix, ens vam convertir en catalans. I clar, a mi que em diguin que qui perd els orígens perd identitat no em fa cap favor, i a més és mentida. Sí. Ara ho aclariràs tu. A més és mentida. Escolta, Raimon, si llegim bé la cançó, ho deia des del punt de vista social, no només de cultural. Sí, segur. Però... Vull dir, deia, nascut en una determinada classe i entorn social. És clar que sí. I no estic dient que Raimon s'equivoqués. No estic dient això. Però el que sí que dic és que és un vers que ocupa una posició molt important en el discurs cultural en el nostre país, però que el 75% de la població que té origen immigrat no li fa cap favor, perquè més aviat jo no he perdut identitat, jo n'he guanyat. I és que des del punt de vista de l'articulació del dol, qui perd l'origen, si fa el treball del dol ben fet, el que fa és guanyar identitat. Com saben tots aquests milers de persones que hem assumit una identitat catalana. Hi ha un psicoanalista britànic molt interessant, té un llibre molt bonic, que és sobre l'obsessió de Darwin amb els cucs de terra. Molt fàl·lic, Sí, és un llibre que parla de l'obsessió de Darwin amb els cucs de terra i de les biografies i del rebuig de Freud perquè algú li escrivís una biografia. I al final diu que, al final d'aquest llibre, l'autor, que es diu Adam Phillips, diu que està parlant del procés de la lliure associació d'idees, que és el procediment fonamental de l'anàlisi, en què el pacient ha d'associar lliurement, ha de dir el primer que li passi pel cap i anar construint un fil sense preocupar-se del que està dient. Diu que la lliure associació d'idees és un procediment que s'assembla molt al dol, perquè el que fa és dissoldre lligams i dissolent lligams que són afectius, d'afecte, d'amor, dissolent aquests lligams, el que fa la lliure associació d'idees com el dol és desencadenar energies amagades. Tens 30 segons per deixar-li parlar a la Renata. Sí. 30 segons, comencen a comptar. Doncs, per acabar, jo crec que precisament a través d'aquesta articulació del dol en aquests textos de la nova literatura catalana, el que podem fer és articular una idea d'identitat catalana que no estigui centrada en una idea d'origen ple, sinó més aviat descentrada al voltant d'una idea d'origen buit. És a dir, podem imaginar-nos una idea d'identitat catalana en què ningú té un origen català. Que el que és comú, el que ens uneix, és no tenir un origen català. Sé que aquesta idea és probablement molt provocadora, però jo crec que és el futur d'aquest país. El que permetrà construir una república que s'aguanti per ella mateixa. Gràcies. Gràcies, Josep Anton. Com sempre, molt interessant. Estaríem escoltant molt més temps, però no importa. Ha estat molt interessant. Jo crec que has plantejat coses realment fundacionals
Ara li donem la paraula a la Najat, que també ha pres notes, o sigui, alguna cosa et contestarà. La seva experiència és diferent. Jo crec que hi ha un factor que no hem tingut en compte i és l'escola catalana. És a dir, l'eina, l'instrument, és a dir, el fet que la nova immigració ha crescut aquí, la generació que ara s'està expressant en la literatura, amb l'instrument que el capacita per expressar-ho en català, cosa que a les altres generacions immigrades no els hi va passar. Najat, tot teu. Tu mateixa. Bona tarda a tots. Després també jo faré alguna... Sí, jo igual soc breu perquè el Josep Anton m'ha deixat pensant moltes coses. Bueno, tu també, Patrícia. Tenia coses apuntades, però m'he quedat així amb bueno, jo crec que anava a treure el tema d'aquesta diferència de l'escolarització en català o no en català. Jo crec que potser sí que va ser un trauma la migració. Sí, és evident que va tenir molts elements traumàtics aquesta migració dels anys 50 i 60, però clar, el panorama a nivell d'escola és completament diferent. El que jo vaig viure és l'escolarització des del minut zero en català, al principi sense ni tan sols saber que estava aprenent català, i després vaig descobrir que hi havia una altra llengua que havia d'aprendre, que era el castellà. No? Això determina molt i determina que la literatura que acabem fent els que hem estat escolaritzats en aquesta llengua sigui en aquesta llengua i no en una altra. No? Diu que no se sent gaire. No? Jo crec que molts autors que han sorgit, tu deus conèixer millor, però en països que van ser colonitzats i que tenien i que escrivien en les llengües dels colonitzadors, no era només pel domini colonial, sinó perquè era la llengua d'escolarització, i per tant, diguéssim que en aquest sentit jo he viscut exactament aquest procés. No sé si és una comparació massa positiva, però és aquest, vull dir, la llengua d'escolarització és absolutament important i determinant. L'únic és que ara se'm fa una mica estrany de parlar una mica més com a particular, que no teva experiència, que no pas com a... La meva experiència, jo us dic, començava per aquesta vessant de l'escola, en què vaig viure molt una sensació de normalitat que em pensava que era general i que era la que es donava a tot arreu i a totes les escoles. O sigui, aquest fet d'arribar a una escola i que hi hagués una acollida, això que en diem acollida, ben normal i ben vull dir, sense posar etiquetes. L'altre dia vaig estar precisament amb la que havia sigut la directora de la meva escola i explicava com l'havia sorprès el primer dia que algú, un estudiós, un antropòleg o no sé qui era, que va venir a l'escola, li va preguntar que quants nens marroquins tenia, que quants nens gitanos tenia, perquè diu, en la vida se'ns havia acudit de comptabilitzar els nens d'aquesta manera, perquè cada nen és això, la Najat, el Najim, el Mohamed, i són nens, no són... Per tant, jo crec que va ser també molt determinant el fet de viure aquesta normalitat, o sigui, de no sentir que ningú ens posés cap etiqueta estranya, no? I això, després, quan surts de l'escola, te'n dones compte que no és així. Jo en aquest, diguéssim, en tots aquests anys de formació, tant a l'escola com a l'institut, la meva manera de projectar-me a futur com a escriptora, en cap moment em vaig plantejar que si havia de ser escriptora catalana o no catalana, perquè no sé, no era un tema que també perquè era Vic, i a Vic evidentment aquesta llengua no només era la llengua de l'escola, sinó que també era la llengua del barri i la llengua amb la que parlàvem amb moltes persones, vull dir, no era només la llengua del... Però mai no em vaig plantejar que hagués d'escriure, que pogués escriure en una altra llengua, que no pogués ser una escriptora catalana. O sigui, jo em recordo amb aquesta visió ingènua de les coses, no? De dir, jo de gran seré escriptora i no...
però perquè també s'estava donant un fet molt important, que és perquè no és només el ser escriptor, o sigui, no és només el fet de ser escriptor, sinó a més ser escriptora, o sigui, ser escriptora com a dona, no? I s'estava donant un fet important, i és que a través de l'escolarització jo estava tenint, i de la lectura, estava tenint accés a tota una literatura escrita per dones en català, que a més tractaven temes que a mi em tocaven de molt a prop, no? I aquesta, diguéssim, aquesta proximitat i aquest fet de trobar representades conflictes i qüestions i espais, sobretot el tema de l'espai domèstic, no? De trobar-lo representat literàriament, em va donar com una sensació d'això, de normalitat, de dir, bueno, jo quan hagi d'escriure podré escriure el que a mi, no sé, intento descriure una mica aquesta sensació el que estàs intentant de dir és molt interessant, perquè deies, jo m'hi trobava representada en la tradició catalana, sí, en el sentit que tractaven coses que a mi em preocupaven. Perquè, hi havia punts de contacte. Jo venia, clar, jo vivia un món a dintre de casa en què evidentment la dona estava relegada a l'àmbit domèstic i s'havia d'ocupar bàsicament de les tasques de tenir cura de les persones a dintre de la llar, de fer les feines de casa, i llavors, vull dir, això era el que vivia a casa, a Vic, a dintre de casa, però també el que havia viscut i el que heretava de totes les generacions anteriors de la meva família i de tot el lloc on havia. Clar, llavors també molts conflictes a dintre de l'àmbit de la família, no? Entre clar, que agafes una rodoreda i llegeixes a l'home i és que, vull dir, més proper que l'home és que no hi havia res, no? Matrimonis concertats, matrimonis de... vull dir, tota la representació d'això, dels universos domèstics, clar, era un... Evidentment, quan llegim trobem el que hi volem trobar, evidentment era un món molt diferent del nostre, però jo crec que l'important era aquest accés a la intimitat dels catalans, no? Que és una cosa que sembla molt òbvia que es podria fer en qualsevol moment, no? Una persona que arriba aquí emigrada, que pugui tenir accés a la intimitat, no és tan fàcil, perquè nosaltres teníem amics, no? El meu pare tenia amics catalans, però dintre de les cases més aviat hi entraven poc, no? I en canvi la literatura era una manera d'entrar a les cases. Ja sé que són unes cases molt particulars, perquè les cases de la Rodoreda doncs, no són la totalitat de les cases catalanes, no? Però llavors no sé, te crees una... Bueno, connectes en aquells punts que tu suposo que per tu són conflictius, com és això, la qüestió del rol de la dona, no? I de quin lloc ha d'ocupar dintre de l'esfera pública i l'esfera domèstica, tota aquesta sèrie de conflictes que a mi em tocaven directament, no? Llavors jo vaig créixer amb aquesta idea de ser escriptora sense... És que tampoc quan deies vull ser escriptora tampoc no especificava si era escriptora catalana o no, perquè era escriptora dintre el context que jo estava. Però justament llegint la teva novel·la, que és una novel·la, no, però espera, que no he acabat. Perquè escolta, el que estàs explicant no és ben bé el que explica la novel·la, que explica un conflicte molt cru de cultures. A veure, és que una cosa és una cosa és la novel·la i l'altra és la meva història com a escriptora, són coses diferents. Però a més jo el que volia explicar és aquesta sensació de normalitat en el sentit de quan t'imagines fent d'escriptora, no? Com la literatura et permet d'això, de tenir possibilitats precisament de fer aquestes representacions que tu deies, no? Però clar, després la cosa és com que es complica una mica, no? Vull dir que després te'n dones compte de... O sigui, el que jo faig quan escric és el que fa qualsevol altre escriptor. A través del material que tinc i de les eines que tinc, intento
no sé, digerir el món que m'ha tocat viure, no? I tots aquells elements del món que m'ha tocat viure que em resulten més conflictius, més xocants, més incomprensibles. No? O sigui, jo no faig res més que el que fan molts escriptors que fan aquest tipus de literatura. Evidentment, si en fas un altre tipus, doncs no. Però clar, després no trigues gaire, encara que tens aquesta cosa de la ingenuïtat de pensar que seràs escriptora i prou, no trigues gaire, jo crec, en donar-te compte de que realment no ets vista com... Vull dir, de seguida comences a ser vista com una cosa estranya, com un element estrany. O sigui, quan jo deia vull ser escriptora i em miraven com però no pot ser, o sigui, no pot ser. I dic, per què no pot ser? I evidentment ningú em deia exactament per què no podia ser, no? Perquè jo no em veia que era marroquina i que per tant era una cosa... I a més, el bo és que el no pot ser t'ho deien de les dues bandes, no? Amb la qual bueno, però al costat del no pot ser també hi havia, que jo crec que són com les dues forces oposades que notem els escriptors que estem en aquesta situació, també hi havia l'altra actitud, que era com unes ganes enormes de que fos possible això, de que algú que havia vingut de fora i que havia estat escolaritzat aquí, que havia viscut, que pogués esdevenir una autora més. No? Vull dir, llavors, creixes com a escriptora, creixes una mica en aquestes, diguéssim, forces en sentits contraris, no? A més. I llavors no acabes de tenir la sensació de comoditat, no? De sentir-te còmode en el sentit de que tu puguis ser una escriptora més i prou. No? Si jo m'emmirallo amb aquestes autores que em van fer de referent, el que m'agradaria és que la societat en la que visc em considerés com qualsevol d'aquestes escriptores, però clar, també hi ha qüestions relacionades amb la qualitat literària, llavors això te fa no sé, aquesta situació et fa posar sempre en dubte si la forma en què estàs sent rebuda és perquè, o sigui, és per la teva vàlua literària o si és perquè hi ha aquestes ganes tan enormes d'això, d'incorporar precisament. Jo crec que hi ha aquestes dues forces, no? Si d'una banda considerar que algú que parla de marroquins doncs no està fent literatura catalana, que hi ha gent que també ho pensa, i al contrari, d'aquestes ganes de... Per això hi ha hagut en els últims temps com moments molt diferents, també com tu deies que hi ha aquesta... això que en la migració d'ara hi hagi molta més presència en la literatura catalana. Clar, ens hauríem de preguntar fins a quin punt, no sé, això és així o no, perquè primer ens hem de... No sé, jo em faig la pregunta de què considerem i què no considerem que és literatura, no? Què considerem i què no considerem que és literatura catalana. I després que moltes vegades, clar, jo no sé fins a quin punt aquest boom, per exemple, que va haver quan jo vaig publicar el primer llibre, el Jo també soc catalana, que és un boom de llibres testimonials sobre l'experiència migratòria. No? Clar, allò va ser un fenomen en un moment donat i no sé fins a quin punt es pot considerar que és representatiu de... O sigui, no sé fins a quin punt es pot considerar que allò realment representa que hi ha una normalització de la incorporació d'altres veus a la literatura catalana. Saps? Són coses que jo em pregunto perquè no les tinc clares, perquè també també hi ha altres elements que ja en parlarem amb les altres taules que tenen molt a veure, que és, per exemple, el funcionament del mercat editorial mateix, no? Com hi va haver aquest moment en què hi havia la necessitat, no? Perquè hi havia hagut un fenomen molt important, que és el de l'Aixa Miró, que va marcar que les editorials estiguessin interessades
I llavors algunes persones que el que volíem era ser escriptors o ser escriptores, doncs van poder publicar per primer cop precisament aprofitant aquell boom, però clar, és un fet comercial, no és un fet literari, no? Vull dir, és un fet que té a veure amb la... I llavors jo dic tot això per explicar una mica que a vegades és una situació que no saps mai. Per a mi el que m'interessa és que ens expliquis, perquè crec que és important. La teva aportació és una aportació molt intensa, jo crec que molt viscuda, malgrat que, insisteixo, és una novel·la, és una ficció, per tant no hem de veure la Najat protagonitzant el llibre, del xoc cultural. I et poso un exemple. És a dir, la novel·la és una noia de cultura marroquina, de la immigració marroquina, criada aquí, que va a l'escola en català, és a dir, una mica l'experiència bàsica teva, però que està estirada entre dues cultures, i una cultura catalana que admira perquè és una cultura escrita, perquè és una cultura clàssica amb tradició, etc., que li dona modernitat, li dona alliberament, li dona una sèrie de pautes molt obertes, però alhora una molt intensa i molt viscuda i molt arrelada cultura de la seva mare, no? O sigui, és el conflicte aquest entre canvio de cultura, què passa amb la mare. I ho dic perquè en un moment donat dius que jo, la protagonista que escriu en primera persona, estava utilitzant, usant, escrivint, ara no recordo el verb, una llengua que la meva mare no entenia. És a dir, que hi ha com un abisme, no? Com si s'estés esbarlant la terra i la filla queda en una banda i la mare en una altra. I comentant-ho amb el Matthew Tree, els tres som molt amics i hem viatjat junts i tal, comentaven la teva novel·la, perquè acabava de sortir, has llegit la Najat, és el que diu tothom en aquest moment, sí, l'he llegida, i dèiem, tant el Matthew com jo, que hem viscut la mateixa experiència, diu, mai hauríem escrit aquesta novel·la. Perquè que la meva mare no entengués el català o la mare del Matthew no entengués el català no presentava ni per ell ni per mi cap mena de conflicte. O sigui, no ens sentíem estirats entre dues cultures perquè la distància cultural és molt més curta. També. I també diu el Josep Anton que perquè van venir d'adults, jo no tan adulta, tenia només 22 anys. Ja és adulta, no és als 8, però a més, a veure, parlant de la novel·la en concret, clar, és que és... No, ja sé, però és el teu producte, eh? Sí, però... Vol dir que aquesta experiència l'has recollida, si no de tu mateixa, del teu entorn. A veure, o sigui, el que hi ha és aquesta qüestió d'haver arribat de petits, però també, clar, també estem parlant de que la llengua de la mare també és una llengua molt concreta i molt determinada que té unes característiques que també la fan, que és la llengua amaziga, que a més és una llengua que no s'escriu, o sigui que no està, sí que hi ha qui l'escriu, però vull dir que no està prou normalitzada ni normativitzada, de fet em sembla, amb la qual cosa clar, aquesta sensació d'allunyament entre el món de la mare i el món de la filla s'amplifica, no? S'amplifica per aquest fet, perquè la filla és més d'això, de la literatura, dels llibres i de la llengua escrita, però clar, jo no sé, és que no sé entendre exactament això del xoc cultural, que parlem sempre del xoc cultural. Perquè és una cosa que per gent que hem canviat de país i de llengua, com el Matthew o com jo, que a més escrivim en llengua catalana sense problemes, no ens ha representat ni un dol, ni un trauma, ni res. És a dir, va ser un fet absolutament natural. Llavors mai faríem una novel·la sobre això. Però és que no... Mai ho destacaríem escrivint. Jo crec que la novel·la... Ja sé que no és sobre això. No, però vull dir que està plantejada sobre un conflicte emocional entre la mare i la filla. I la llengua serveix per simbolitzar aquest conflicte, no? És una eina, no? Vull dir, no ho sé, a veure, jo crec que
l'altra cosa que també podem parlar sobre què és literatura catalana, què és literatura catalana, és aquesta incorporació també d'elements que creiem que és una mica el que plantejaves amb la taula, elements que creiem que donem per fet que són foranis, estrangers, i que en canvi estan aquí. O sigui, amb això a vegades també n'hem parlat amb el Josep Anton sobre fins a quin punt, ho deia l'Abel Olit, no? Aquesta representació de la realitat que existeix a la societat catalana, jo crec que no està, com tu millor expliques. No? Llavors, per mi la novel·la també és un acte d'intentar incorporar aquesta cosa diferent que és els rifenys aquí, però perquè jo ho necessito com a escriptora, no sé com dir-t'ho, no és per fer cap cosa... I afortunadament ho fas perquè justament és un món, és un tros de realitat que si no, no el tindríem representat en la literatura, en aquest sentit és fantàstic. Però vull dir que això també és el punt que a vegades també planteja si és o no és, pot plantejar si és o no és literatura catalana. Evidentment per mi ho és perquè... Clar que ho és. Sí, però bueno, hi ha aquí... T'han dit que no ho fos? No, aquesta en concret no, però a vegades te diuen, bueno, com a autora, no? Quan deixaràs de parlar marroquins, no? Saps? Vull dir que hi ha aquesta cosa de que tu seràs una escriptora normal el dia que parlis de persones normals, dels catalans. Clar, jo estic parlant dels catalans. Vull dir, estic parlant d'una realitat que existeix en la nostra societat. No és una realitat al RIF, encara que surti molt al RIF, no? Perquè és l'origen. I llavors jo a vegades veig que no s'acaba, encara que hi hagi aquestes ganes de rebre el que fan els autors d'aquesta nova immigració, de vegades el que costa més és normalitzar-ho, o sigui, potser perquè ets l'única. La Patrícia i el Matthew ens hem fet amics perquè tot arreu ens conviden com a autors catalans d'origen estranger, o sigui, perquè ens conviden tant a tants llocs amb aquesta taula de coses estranyes, no? Com de guiris, que al final ens hem acabat. Sí, però vull dir que el que a vegades costa no és tant aquest accés inicial que es podia donar amb aquesta literatura testimonial, sinó després considerar que qualsevol cosa que algú escrigui en català... Però aquesta experiència de la immigració narrada és molt corrent en la literatura anglosaxona, és molt poc corrent a la literatura francesa, és a dir, que depèn una mica de la cultura receptora. Però deixa'm tornar un moment a un fenomen nou que he detectat, i és que autors catalans, aquest senyor Lluís Bosch Albert, dos cognoms catalans, nascut a Barcelona el 64, escriu una novel·la negra, una novel·la policíaca molt recomanable que es diu Besòs Mar, m'interessa perquè és la perifèria barcelonina, molt ben escrita, i llavors us llegeixo 3 fragments molt curts perquè veieu el personatge principal és un comissari de la comissaria de la Verneda, extremeny, casat amb una catalana, ja al punt de jubilar-se, i noteu el pes del ressentiment. Diu, les 3 ximeneies mortes que veies des que havia arribat a Barcelona, els 3 sentinelles, esquàlids i eixorcs que vigilen els barris de la misèria, els barris catalans dels qui mai no seran catalans perquè només són la xarnegada. El destí dels extremenys fou servir als catalans. Quina història tan estranya, pensa l'inspector Crespo. Si l'hagués escrit un dramaturg grec, no t'ho creuries. Llavors està menjant amb un català i diu, segur que aquest paio de Casabona també menja les gambes en forquilla, va pensar, i el va maleir. I l'última, no havia superat la primera gran crisi espanyola que va venir després de les glorioses Olimpíades de l'alcalde Maragall, el primer alcalde d'ençà de Franco que va decidir esborrar la història dels barris de barraques per construir el desert de l'oblit. Què es pot esperar d'un home que ha nascut als barris dels senyoritos de Barcelona?
És a dir, que el que s'està reflectint no és només una realitat de l'univers d'aquest home, que d'altra banda té una tirada filosòfica, sinó un gran ressentiment. És a dir, que en el moment en què entra la cultura, la immigració espanyola a la literatura, entra a la contra. Per cert, Najat, en el teu llibre també hi ha filets de ressentiment. També s'hi veuen. Bueno, pots dir-ne ressentiment o pots dir una visió crítica d'una realitat. Vull dir, no, També, per què ressentiment? Aquesta qüestió del ressentiment és molt interessant i jo crec que té a veure amb el fet que estem acostumats, estem en una societat que constantment està parlant de la seva diferència nacional. Som els catalans i després hi ha els espanyols, diguem-ho clar. El que passa que per tant estem plantejant com diferències entre dos grans grups. Però d'altra banda, dintre del nostre propi grup també hi ha diferències, que són de moltes menes diverses. Clar, quan aquest personatge pensa i parla dels senyoritos que mengen les gambes en forquilla, aquí no està parlant d'origen nacional. No està parlant d'origen social. Aquí està parlant de classe social. Que se solapen, es confonen. Jo crec que aquesta existència de diferències a l'interior el que comporten és aquest sentiment d'incomoditat a què es referia la Najat abans. Deies que mai hi ha una sensació de comunitat per les forces contràries a les quals l'escriptora se sent atrapada. I jo crec que encara que la incomoditat és un problema i un sempre voldria estar còmode, jo crec que de fet aquesta incomoditat és el que posa en marxa les coses. Aquesta incomoditat que ens trobarem sempre en qualsevol lloc i en qualsevol país, perquè mai acabarem d'encaixar tots entre nosaltres, doncs és el que permet que puguem narrar coses interessants. I llavors jo crec que més val no aspirar a la comoditat. Podem aspirar a una certa comoditat, està bé sentir-se còmode de tant en tant, però sabent que el que posa en marxa les coses, el que posa en marxa el pensament i el que posa en marxa l'escriptura és probablement aquesta incomoditat que ens fa plantejar-nos problemes, que ens fa qüestionar la realitat, etc. Jo també volia dir una cosa que jo trobo realment molt important en la narrativa de la Najat El Hashmi i que a més és allò que la converteix en una narradora catalana per antonomàsia i és la seva relació amb la tradició literària catalana. La Najat ara fa un moment deia que jo llegia a l'Home i veia una sèrie de coses amb les quals que a mi em permetien entendre la meva realitat o em permetia entrar a les cases de la gent, que és una manera de posar que m'ha agradat molt. Però és que resulta que mires molta de la literatura catalana escrita els últims 25 anys o més i de vegades costa trobar referències a la tradició literària catalana. Gairebé com si hi hagués un cert rebuig a la tradició literària catalana. De vegades parles amb escriptors joves i els preguntes quins són els teus escriptors preferits i et venen amb 15 escriptors estrangers. Jo de vegades em trobo preguntant, sí, però els catalans, quins són els escriptors que et posen, que t'agraden més? I de vegades hi hem de pensar una mica. Jo crec que precisament aquest acte d'apropiar-se de la tradició literària catalana i donar-li una nova vida, una nova manera de veure-la, una nova interpretació, que això és constant a la narrativa de Najat. Jo penso que això no només la converteix indubtablement en una narradora catalana,
sinó que a més la converteix en una narradora més catalana que aquells narradors que no fan això. Perquè posa en relació el moment actual amb la narrativa del passat, que és la que havia interpretat el nostre món. I tu per què creus que es fa això? Vull dir que no es fa això. Per mi és una cosa absolutament natural, vull dir, i a més també per una qüestió, diguéssim, com gairebé de deute amb les generacions d'escriptores anteriors, no? Perquè si jo puc estar aquí avui escrivint com escric és perquè abans hi ha hagut molta gent que ha escrit el que ha escrit. I llavors, vull dir, si no reconec això, jo però no entenc perquè no és un fet més freqüent. Perquè no... La veritat és que jo no tinc resposta per això. De fet, en general, els catalans tenen una relació molt complicada amb una tradició que veuen com a molt prima, també. Fins no fa gaires anys, el que feia cada nova generació era definir-se com una generació i carregar-se tot el que venia abans. Això ho discutirem en la sessió del cànon i el prestigi. És un tema de cànon, qui són els noms que realment han sentat els pilars de la literatura catalana lligat amb el prestigi. Tenim una literatura que moltes vegades ha estat atacat des del fonament del prestigi, però se li ha d'agrair a la Najat aquesta bona lectura de la tradició catalana. No és aquest sentit. No, jo disfruto, no és... Voleu participar? Voleu fer? Molt bé, d'acord, endavant. No, un moment que hi ha uns aquí. Us donaran un... Sí, molt bé. No, jo volia dir que això al segle XX, la qüestió de les emigracions ha estat constant a molts països, perquè només cal mirar Itàlia. Llavors, les zones deprimides, pobres, se n'anaven amb la industrialització que es produïa, se n'anaven a les zones industrials. Aquí a Catalunya ha passat una cosa semblant. Catalunya era la part que s'industrialitzava de la península. Llavors va haver, a part del fenomen de la guerra, l'emigrant que va venir aquí amb una nacionalitat sense estat, el que no li va costar gens adaptar-se en el sentit cultural, perquè no havia de practicar el català, no havia d'estudiar en català, el que s'hi va passar és que van quedar tancats en guetos, perquè si s'ha conservat el català, a diferència de València, per exemple, la Rita Barberà quan parla el valencià no sap parlar-lo. Llavors aquí les classes mitges i la burgesia, l'idioma que tenien propi era el català. I llavors els castellanoparlants van quedar tancats en guetos de treballadors, vull dir que ara veiem els barris aquests castellanoparlants, i llavors solament el que canviava, s'emancipava socialment, canviava de classe social i accedia, s'integrava en el català. Llavors no és estrany que hi hagi una literatura catalana que no parli del conflicte perquè són dos mons paral·lels, només cal veure els serials. Els serials catalans és que són classes mitges i burgesia, allí no surt l'ambient obrer. I els serials castellans que veiem, si algú té la paciència de veure'ls, doncs veiem allí com surten els treballadors i classe obrera i classe popular. Llavors aquesta divisió és una visió, vull dir que la literatura catalana l'ha reflexat, els altres catalans i tot, hi ha literatura d'aquest tipus, el mateix Mercè, però en literatura catalana evidentment que no. Llavors jo penso que la migració que ve ara és diferent, la migració d'Àfrica i la migració d'altres països, per això ha reflectit molt les pel·lícules angleses, per exemple, el conflicte que tenen cultural, és que ja no és un conflicte d'integrar-se socialment de classe social, és que a més hi ha el conflicte cultural de trencar amb tota una sèrie de tradicions i de veure el món que aquí estan diferents. Molt bé. Algú vol comentar-ho o si no hi ha una altra paraula? Sí, jo el que anava a dir sobre aquest tema és que primer constatar com després de tants anys encara ens fa mal, encara és una ferida oberta, aquesta arribada massiva de gent que queda tancada en guetos,
Això encara ens fa mal com a societat i com a cultura. I en segon lloc, és cert que és una qüestió de mons dividits, però també té a veure amb la llengua. Jo recordo que una de les discussions importants a començament dels anys 80 era... Jo ja tinc una edat. Però recordes totes aquelles discussions sobre com es pot fer una novel·la policíaca en català si no hi ha policies que parlin en català. Llavors, com fas parlar, perdó una expressió, un xarneu en català? I això té a veure amb la capacitat de la llengua catalana com a codi de construir una realitat fictícia que sigui versemblant. És que no hi ha la convenció. No hi ha la convenció, llavors crear una convenció així és molt difícil, molt difícil. Saps com ho resol aquesta novel·la? Bilingüe. Els diàlegs són en castellà. Parlant en castellà, els Mossos d'Esquadra parlen en català, cosa que no sempre passa en la realitat, però els policies nacionals parlen, és l'època del foro. Hi ha altres autors que el que fan és l'ou de Colom. Això ho fa el Lluís Maria Tudó, que en una de les seves novel·les diu: bona nit, va dir el desconegut en castellà. Jo vaig traduint els termes que... Sí, perquè incorpores molts termes amazics, els poses i jo ho faig amb les portenyades, diguem-ne, amb les paraules portenyes que aquí no s'entenen directament. Però vull dir que el que no hi ha en la teva novel·la és conflicte com a escriptora, és a dir, com a escriptora es veu que estàs molt còmoda explicant això. No? És a dir, no tens cap reticència a explicar aquest món, a construir-lo. És un món molt sincer, és un món molt sense complexos, diguem-ne. És un món al qual castigues bastant, també. Castigo? Què castigo? Home, perquè el retrat és tal com és. Una mica com feia Candel quan explicava la ciutat que pierde su nombre o canvia su nombre, no? Que deies, i després els seus propis veïns se li enfadaven i deien, però què has fet? Si aquí se nos ve a todos tal como somos, no? Bueno, aquest tal com som seria aquesta realitat real, que jo crec que és una gran aportació a la realitat catalana a través de la literatura. També deu tenir un... O sigui, ets conscient que fas això? No, vull dir... Ja veig que no. Bueno, no ho sé. És que, clar, jo penso en la novel·la com a novel·la. Després, si estic donant el punt de vista d'un adolescent o una noia que està sortint de l'adolescència i que s'està mirant a ella mateixa, s'està mirant el món i està observant tot, evidentment, i a més una persona que llegeix i que no pot tenir vull dir, per força de tenir una visió crítica de les coses, vull dir, i és contradictòria moltes vegades, no? Però vull dir que no... Clar, jo la novel·la, la meva principal preocupació és el text com a construcció que vol ser literària, no és si... no sé com dir-t'ho, és que és... no sé, a vegades és com que a vegades la lectura és com massa concreta, no? O massa sociològica, o massa... sí, evidentment, aquest és el món que jo conec. Massa com a document, diguem-ne. Exacte, i no és aquesta la pretensió primera. La meva ambició primera és literària. Si a més després resulta que perquè aquest és el meu món, aquest món acaba representant vull dir, doncs me n'alegro moltíssim, però jo necessito primer fer un escrit literari i llavors clar, evidentment se'm plantegen també molts dubtes, no és que no se'm plantegin dubtes com a escriptora, però ja no sé, la veritat. Hi havia una altra... Aquesta tarda m'estic sentint com molt analitzada. Bueno, d'això es tractava, senyora. Sí. Vull que et diguis còmode, per això no pateixis.
noms dels dos avis catalans són una petita minoria, és quasi un pecat. Els quatre avis nascuts fora. Bueno, és igual. Perdó, els quatre avis nascuts a Catalunya és només el 25%. És curiosíssim, vull dir, una realitat que desconeixia totalment. De totes maneres, a mi el que em preocupa molt és que en aquests últims anys, i no sé si és només degut als mitjans de comunicació que estan a les cases i que funcionen en castellà, no crec que sigui només això. Jo crec que té a veure també amb les onades d'immigració que hi ha hagut en els anys 80 fonamentalment, d'immigració sud-americana, que fan que no es representa cap problema el fet d'expressar-se en castellà perquè ningú el qüestiona. I quan la gent parla amb un immigrat, normalment li parlen en castellà. I jo no ho faig així, jo ho faig en català perquè penso que és menys tenir-los de no parlar en català. Però cadascú té la seva opció. I el que em trobo és que cada vegada més és mal rebut el fet d'adreçar-m'hi en català. És com, i sobretot per part d'immigrants sud-americans. Aquest és un altre debat. Sí, és un altre debat, sí, però és que l'altre dia estava al Centre de Cultura Contemporània veient una exposició i hi havia tot un grup de joves que eren d'un institut d'allà mateix, de molt a prop. I tots parlaven en castellà, però el que em va sorprendre molt és que les mestres, per cridar-los a l'ordre, s'hi adreçaven en castellà. Clar, això xoca amb la situació que explicaves abans de l'escola on tu vas estar. Clar, a Vic és diferent. I llavors la qüestió és saber fins a quin punt hi haurà Nous escriptors. o què. Vull dir, si els immigrants es decantaran per escriure en català o els resultarà més senzill de fer-ho en castellà per raons comercials, per raons altres. I fins i tot per una qüestió de domini de la llengua. Perquè clar, vull dir... Bueno, és que el context també determina, vull dir, la migració no és... Vull dir, el que com un acaba sent a dintre de la nova societat no depèn només del que ve, també depèn del context al que va parar. I sí, Vic és diferent, nosaltres vam anar a parar a Vic, però si haguéssim anat a parar a un altre lloc, doncs també ens haguéssim trobat amb altres realitats que ens haguessin condicionat d'una altra manera, no? O si la llengua és només la llengua de l'escola, però no és la llengua... no és una llengua real, a la vida real, doncs s'acaba convertint en una llengua d'institució, no? Institucional i deixa de tenir... vull dir que no ho sé, és que bueno, no és un país uniforme, no? Hi ha realitats molt diferents i realitats que molt contrastades d'un lloc a l'altre, no? En tot cas, si aquesta generació, aquests nanos metropolitans, acaben no escrivint en català i per tant no explicant aquesta experiència en català, és una pèrdua per a la literatura catalana. És a dir, és un altre fragment de realitat que no tenim, que no tenim davant. Anem ja, si voleu. Sí, jo sobre aquest tema també anava a dir que deixem que la llengua faci la seva feina, no ens fixem gaire en els adolescents, Sí. perquè els adolescents són una espècie diferent. Hi ha una sociolingüista americana que va estudiar qüestions de llengua i identitat a Catalunya i va fer el seu treball de camp 3 vegades, em sembla. Cada 10 anys va venir aquí i va estudiar el mateix grup
de persones i va començar als anys 80 amb un grup d'adolescents que estaven a l'escola. Doncs els mateixos adolescents que en aquell moment tenien un rebuig complet cap al català, que veien el català com una cosa rara, estranya, desagradable, no en volien saber res, ara estan tots parlant català. Doncs deixem que la llengua faci la seva feina, el que sí que hem de fer és el que fa vostè, que és mantenir-la, o sigui, persistir en l'ús del català, això és el que és realment important, i amb un somriure, amb gràcia, amb comoditat i relaxats, però el que realment és important és fer el que vostè fa, perquè aquesta és la conducta correcta, jo crec. I l'altra cosa que hem de fer és donar-los oportunitats de trencar el gueto i incorporar-se a la societat catalana amb feina, dignitat, etc. Puc dir encara una altra cosa? Sí, l'última. Jo potser perquè vaig viure bastants anys al Regne Unit, em sorprèn molt el prejudici contra determinades formes d'escriptura, contra determinades formes de text literari. Per mi els textos testimonials són interessants per ells mateixos i diuen moltes coses sobre el país on vivim. Després, si es consideren literatura o no, ja es veurà, en el sentit que cada període té els seus criteris per seleccionar el que es considera vàlid o no. Però jo crec que el més important és que els escriptors facin una mica el que els doni la gana. Si us fixeu en la música popular actual, ara estem vivint, o hem viscut, no sé si s'ha acabat, el millor moment de la música en català. I és perquè els músics estan fent exactament el que els dona la gana. La major part d'ells es produeixen ells mateixos, molts s'editen els discos ells mateixos, no es preocupen del que pensa el mercat, fan el que volen fer. I fent el que volen fer, fan gran música. Doncs amb els escriptors hauria de poder passar el mateix. Els escriptors tenen més problemes perquè l'autoedició no està gens ben vista, per tant sí que hi ha uns condicionaments del mercat, però jo crec que és fonamental que els escriptors tinguin la llibertat de fer realment el que vulguin escriure i així sortirà probablement el millor. Bueno, jo no em referia a si la literatura testimonial era... No parlava des del prejudici cap a la literatura. Vull dir, em refereixo que... No, em refereixo que a vegades hi ha hagut coses que no és que no siguin literatura o no literatura, sinó simplement que hi ha fenòmens que no responen a la creació directa d'un... No sé si m'explico. Sí, però al mateix temps una de les coses que fa la literatura és parlar del món. No dic reflectir-lo, sinó parlar del món, interpretar el món. Llavors, de vegades sembla com si en català, o com si la literatura catalana fes mal fet d'interpretar el seu món, perquè no és prou universal. I jo crec que precisament el que la fa interessant és quan es fica en el seu món i l'interpreta. Un dels grans llibres que he llegit últimament és La pell de la frontera, del Francesc Xerès, que no queda clar quin tipus de gènere literari és. Hi ha coses que semblen ficció, hi ha coses que semblen documental, de vegades hi ha un assaig fet de només d'imatges, però és un llibre interessantíssim, perquè el que està fent és explicar-nos el nostre món i la frontera del nostre món. Què és el que fas tu? Explicar-nos el nostre món? Justament la gran aportació de la Najat és que incorpora al món de tots un món que tenim molt poc vist de prop. Bueno, jo crec que la literatura catalana acabarà sent el que anem fent, els mateixos que estem intentant fer literatura catalana, sí, alhora. No? Vull dir que serà més o menys permeable en funció del que fem els que escrivim. Però que em referia a això quan parlava de... Escolteu, donem acabat això, sabeu, d'aquí un mes ens tornem a reunir. Abans una cosa, iniciem dimecres
un cicle amb la Fundació Carulla, que és la relectura dels clàssics a partir del text clàssic i d'un expert en la matèria. Justament el primer es diu Creuant mons suposats, és una relectura del Sem Turmeda, com sabeu un català que se'n va anar, va fer el camí invers a la teva família, se'n va anar a terres àrabs i fa la seva obra, acaba fent la seva obra en àrab. I llavors els dos experts són la persona que ha treballat el text, la Marta Marfany, que l'ha posat en català actual perquè sigui més llegidor, i l'expert és el Said Al-Kadawi, que és un psicòleg marroquí, marroquí o algerià? Marroquí, rifeny, expert en, és un psicòleg expert, diguem-ne, en el trauma, sobretot en adolescents, que els hi provoca el trasterrament, és a dir, el canviar de terra i canviar de cultura. Jo crec que pot ser un diàleg molt interessant que complementarà la sessió que hem tingut avui. Si no, us veiem, espero veure-us el dia 16 de març amb la segona sessió. Tot el que hem parlat avui acabarà sortint en les següents sessions. Llengua, mercat, ensenyament, etc. Moltes gràcies i fins aviat.